Història de Xixona al balcó. La reforma de l'Ajuntament en 1785. En una altra ocasió hem parlat del corregidor Juan José Pérez, qui va estar en Xixona entre març de 1784 i agost de 1786. Malgrat que va ser molt poquet el temps que es va trobar entre nosaltres, va proposar un ampli programa de reformes i reconstruccions d'edificis públics. Així va aconseguir que a l'església parroquial se li col·locara en el pis rajoletes. Va demanar també que no es soterrara més en el seu interior. Va proposar el tancament de l'hospital que estava situat al carrer Trinquet i la construcció d'un nou edifici junt al Camí del Coll i molt a prop del convent de Sant Francesc per a l'hospital i per a l'escola de primeres lletres. Però un tema que li preocupava moltíssim era l'estat lamentable en què es trobava l'Ajuntament. L'Ajuntament era un edifici que estava al costat de l'església i de la porta d'entrada de la vila, en l'espai que en l'actualitat ocupa la placeta de la presó. Des de la Guerra de Successió, el seu estat era lamentable i allí compartien edifici, per una banda, el Saló de Plens, més el despatx del corregidor, en el sòtano estava la presó i també hi havia una carnisseria municipal. L'estat de la presó, com us contava ell, era depriment. Las cárceles consisten en un pequeñísimo e inmundo calabozo subterráneo y en otra pieza chica y poco segura, ambas prisiones sin ventilación, sin comodidad y desahogo, más propias para afligir y acabar con la vida de los reos que para custodiarlas. El corregidor se'n va anar de Xixona i este projecte va quedar en un caixó, perquè l'edifici de l'Ajuntament va estar en ruïnes fins a l'any 1904, quan es va construir un nou ajuntament. I això és tot. Si vols saber-ne més, busca en Facebook la pàgina Cronista Xixona.